Gemale... No, això és una bogeria. Un munt de gent, les motos pel mig. Aquí hi ha una mena de... no sé, és molt bèstia. Hi ha grups que toquen música. És un totu revolutum de gent fent coses, caminant, les motos pel mig. I allò és, bueno, pues una... no sé com es diu, però s'assembla molt a la Giralda. Flipant, és flipant. Hòsties, quin xoque cultural més bèstia, Molt bèstia. Oh, com tot sigui així, flipo, sala que ens han deixat per deixar totes les bosses, les caixes i tot per quan tornem. Això té pinta de ser un hotel antigament de alto copete, però venido a menos. El tagín és això, el fa així. Posa carbó i es cuina directament amb aquest recipient, amb aquesta tapa, i queda, la veritat, molt bo. Ara mateix, aquí l'olor que fa és espectacular. Aquesta és la cuina d'aquí, on hem sopat. Està bé, curiós. Fem la primera parada, 6 quilòmetres. Estem esperant que obrin perquè la gent s'ha passat tota la nit de festa i està tot tancat. Ara farem una rutilla que és per anar a baixar al riu i veure un pont natural que hi ha aquí baix. Bé, ara farem el pont natural d'Idi Ifri. Aquest pont natural que el travessarem i sortirem per l'altra banda. Ja que estem aquí, s'ha de fer. Si Alá quiere. Digues, César, si Alá quiere... Sí, que sortirem per l'altra banda si Déu vol. Bueno, molt bé. Ostres, que guapo, Veus el que us deia, Figueres. És la mateixa vegetació que tenim allà. Garrofers, oliveres... Està molt bé. Espectacular. Les bicis les tenim aquí dalt. És una mena de puente vell, però... sí, una mena de puente vell. El riu ha foradat i s'ha obert pas. I aquí hi ha totes aquestes formacions que la veritat és que hi donen un aspecte molt guapo. Aquí tenim el César. Bueno, la sortida d'aquesta història és per allà, però bueno, és humana i no tindrem problema. Hem que arribar fins allà dalt.
I aquí pues, hi ha un munt d'aus que tenen els seus nius per aquí i està caient aigua. Aquí algú ha dit que aquesta figura recorda a Àfrica. I sí, té una similitud. Jo aquí veig la cara d'un troll amb barba. Bueno, per imaginació que no té. Bueno, després de quan hem estat, Pilar? Una hora? 2 hores esperant. Ens ha vingut això, que és una omelet berbè. Manel? Sí, és una omelet amb el qual Això hi ha com a olives. repartit. Aquest pa. A veure com es reparteix. I bueno, amb això tenim per esmorzar. Aquest és l'esmorzar d'aquest puesto. Que portem parats 2 hores. Sábano, sábano. Olora que t'hi cagues. Boníssim. Muntanya guapíssima. Dia esplèndid. Carretereta perfecta. Però allà més endavant, amb una pujada que hi ha, al canviar pinyó en petit, pinyó gran, se m'ha patat una rolina del canvi. Hem intentat de fer només tirar amb un pinyó però per acabar l'etapa, però no puc. Per tant, l'expedició s'ha separat i em quedo sol intentant trobar un cotxe que em porti a Damnate i intentar de solucionar aquest problema i tornar a enllaçar amb ells. O sigui que ara em trobo aquí esperant. Això és Àfrica. Això és l'aventura. Tenir problemes, patir problemes, solucionar-los i veurem a veure com acaba. Fet el que hem pogut, però no s'ha pogut fer més. Bueno, he continuat una mica, no puc anar amb... Vaig amb la cadena molt extensa i clar, no puc continuar. Llavors, he vingut aquí i estic intentant de solucionar el problema perquè les altres persones m'han dit que autostop i a veure què fem. Bueno, finalment, aquí l'amic Ahmed i el seu company amb aquest vehicle m'estan portant a Damnate amb la bici aquí darrere i estem pujant un coll que és l'únic que hem pogut fer. Si hagués arribat fins aquí o hagués pogut arribar fins aquí amb el pinyó fixa o sense canvi, potser podria haver arribat a Damnate, però no ha pogut ser. Per tant, tornem cap allà i a veure si puc solucionar-ho. Bueno, aquí aquests senyors estan fent una feina doble. Una parella portuguesa amb un problema amb una BMW, un problema amb una roda, i jo un problema amb el canvi. Encara no m'han dit res, però jo crec que ja ho tenen solucionat. Han posat això nou i ara faltarà muntar la cadena i deixar-la a la mateixa distància que hi havia per poder funcionar. El problema és la cadena ara. He portat una cadena nova, però és més gruixuda i no hi cap, evidentment. I el canvi encara li tinguem que donar un menú perquè funcioni bé, no tingui problemes. Estan ultimant la càrrega, crec que anirem... Allí tot va a ple. O sigui, fins que no estigui tot a tope, no marxem. Foto de calda, mare de Déu. Bueno, enmig de la ruta fem una paradeta aquí. I al costat de l'aigua i de més, i ara continuem. És un safari,
dia. 2128. 15,80 portem. És que és el que parlàvem aquí, no es pot explicar això. I és molt salvatge. Muntanyes nevades, molt rústic, molta gent per lo que és i unes alçades que t'hi cagues, Ara comencem fort, tenim que acabar, segons em diuen, allà dalt hi ha unes antenes, pues por ahí. Hem tingut que fer un arreglillo al canvi per deixar-ho ben afinat, perquè mentre és el pinyó més gran, que és imprescindible aquí. I ara hem fet una parada tècnica i ja arrenquem. El 1622. Estic al primer coll. Torna a estar sol i és perquè aquí s'ha d'anar de cara a barraca, no es pot dubtar ni agafar la determinació ràpida. El port d'abans, encara no s'ha acabat perquè encara falta baixar i pujar fins a 2.700, és molt dur. Aquí s'ha de venir amb molinillo, jo no porto de Serralló. No porto de Serralló per tirar amunt aquestes pujades tan llargues. Aquí trobo que fa falta com oxigen. Llavors, en el moment que he vist que no podria, patiria molt, l'opció ha estat parar una furgona, que aquí para tothom, i m'han apropat aquí. El grup el tinc darrere i trigarà. Jo ara el que faré serà de mica en mica, coronaré, faré una baixada i tornaré a fer el coll fins a 2.700 a poc, esperant-los i si fa falta, caminant. I a dalt de tot ja a continuació tot això. Tampoc vull passar-me perquè allà dalt tinc que esperar que vingui. Tothom et diu si passa alguna cosa i has de dir que no. Si necessités ajuda, pujaria aquí i em portarien on ells anessin. No sé, algo para la cámara. Això supera qualquiera, És que no hi ha paraules. És bestial. No hi ha paraules. Sentir-se aquí dalt. Vaya un debut. Només em falta molinillo, però si no... ...12 quilòmetres de la quarta etapa. La veritat és que la sortida d'avui ha estat molt fàcil. Ara miro una pista de terra. Jo, clar, em deixo caure i avanço. Aquí ve la tropa. Tots ells, com el sèptimo de cavalleria. Aquí la màxima és la protecció contra el sol. Clar,
La protecció contra el sol. Acabem de coronar 1830 d'altitud, estan allà baix, aquella ombra, ara baix, però abans de res faré una mica de... hòstia, nen! Que borrada, que borrada! Tot això és pista de terra. Mireu quin paisatge. Tremendo, tremendo. Hòstia, molt bèstia. Estic patint aigua com... ho he fet tot muntat, només ha hagut un tros de 50 metres que tenia un 14 bueno, he tingut que empènyer, però tot el més, mis cojones ahí. Ara la baixada perillosa, anirem en compte. Hem arribat. Molt exigent aquesta ruta per a aquesta màquina. M'han faltat dibuix, m'ha faltat desarrollo, però bueno, estem vius, hem arribat a posto. Molt exigent. Ara estem a la guit de la catedral, és això que apareix per allà. Sort que el Manel havia reservat perquè està a tope de gent aquí jugant. I ja tenim les chambres i a bientôt le dîner. Perfecte. Ni se sap. Es un voy haciendo. Hem fet una parada tècnica aquí, amb aquest racó, ja la colla ja ha sortit. Tenim 14 quilòmetres de pujada, és un puertaco que ve d'allà baix i encara li queden ben bé 8 quilòmetres. Però bueno, estem anant bé, jo com tot el que tinc posat i comencem a baixar el port que acabem de pujar. Són 1.000 metres de desnivell. Hem fet una parada aquí per respirar i quatre dàtils. Això acaba allà dalt,
estem a 1.813, però allà som 1.830. Llarguíssim, però bueno, com sempre, com no som d'aquí, doncs tot és diferent. Vinga, continuem. Ara 10, 12 o 14 de baixada, però de carretera. Anem bé? Doncs vinga, 4 rascades, s'ha netejat amb suero que jo portava i tornem cap avall. Vinga. Bueno, las heridas del guerrero y las que no se ven. El ego. El ego está ahí. I amb la càmera fotogràfica que ha quedat caput. Màquina bé? Sí. Vinga, endavant. Bueno, sembla que el César va tirant. Allò, arribem a una presa, un embassament, i això són les Tierras Rojas. Uau. Tenim que baixar fins a 900 metres. Jo aquí vaig bastant més ràpid, per tant estic respirant. 54 quilòmetres, 1.274 per arriba, 1.625 per abajo. Sense el pogut acabar. Estem aquí amb l'Hotel Café Tisi Nui i a veure si tenim sort i puguem recuperar, perquè ja Déu-n'hi-do. Comencem l'etapa. Quina és, La 6a. Estem vorejant aquest embassament que està als 50, 40. Com sempre, rampes aquí, o es puja o es baixa. Jo m'he deixat caure una mica allà i he avançat, però tot és així. No paren aquí per fer foto i un respir. Jo crec que aquí ja afluixa. Ja tindrem que baixar fins a baix. Crec que se'n va allà cap avall. Bueno, continuem. Ah, 1535, Puertaco, molta calor, no sé quin. I ara ja anem a Filal. Buah, tela. Arribem a Silal, anem a veure si és un lloc força gran. Estem buscant lloc per menjar llenties o mongetes, conxetes. Tu ets molt delicat, tio. Però aquí? Sí? Vale, pues ja està. Bueno, avui llenties, La col·lecció de menjars. mongetes. No hi ha gana. Hi ha gana, no. Això necessita, No heu vist el vídeo.
darrera etapa. Tenim que fer 5 petits, però bueno, aquí no hi ha res petit. Petits salts, estem a 1.300, portem 1.299, ara 16 quilòmetres. Hem descansat aquí, aquests companys. Saluda. I ara continuem fins a la mare. Ilià del Xang, vinga home. Bueno, ja estem tots, ja hem acabat. Vinga va, vámonos, ya que guapo me he puesto. Oh, fin. Únic dia de cuscús, val? El cuscús l'hem servit amb aquesta safata gran i aquí està el plat. El cuscús, clar, el que coneixem a casa és cuscús, però és que aquí és un plat molt complet. Pastanaga, carbassó, una miqueta de carn i un suquet per tirar-li per sobre. És aquest. Un carbassó, cap problema. El vídeo només es pot mirar, però provar-ho ho faré jo. Ja us dic que està de puta mare. La bici ha dit prou a 2 quilòmetres del final, pobreta. Ha patat la cadena, ha patat el canvi, ha patat tot. Drama, Julio. Bueno, aquesta ha acabat així, finalment. Canvi en l'aire, sense cadena, i així fet 3 quilòmetres de baixada fins a arribar aquí. O sigui que pobreta s'ha portat bé perquè s'ha trencat quan es tenia que trencar, ja amb la baixada final. Ara estem carregant per anar a Marràqueix, hem perdut. Aquí tot va una mica loco, quan ja teníem les bicis muntades, sí, hem tingut una confusió i hem perdut un parell d'hores, però que bueno, no passa res. Bueno, després de l'avaria hem acabat així, estem provant un motocarro. Llavors porto la bicicleta aquí, que com sense cadena, sense el canvi allà enganxat. Llavors els taxis no l'agafen i només puc anar amb un motocarro. El trànsit aquí a Marràqueix és caòtic. Hi ha un merder, noita. Hi ha un merder, tots són pits, tots són claxons. Però bueno, a veure si arribo a l'hotel.